Els paradisos fiscals és un element fonamental que ajuda a entendre les desigualtats, la injustícia de l'economia i una pila de coses. Que li sonen a alguna cosa tipus a una illa paradisíaca, diguéssim, no? on els rics van amagar diners, moviments de capital que es donen a aquests països, moviments econòmics, no els podem controlar o no els acabem de conèixer. Quan definim els principis de les finances ètiques, doncs un d'ells, evidentment, és no invertir o no facilitar que hi hagi evasió fiscal, filials en paradisos fiscals, etc. Augment, jo diria, de la consciència ciutadana, sobretot els últims 10-15 anys, entorn a la qüestió dels paradisos fiscals. Evasió i frau són coses punibles per la llei d'elusió fiscal, que és el no pagament d'impostos aprofitant els forats que la llei ens deixa, no? Aquest és el gran problema. No hi ha una llista clara del que és paradís fiscal per tothom, que per algunes, segons les llistes o l'organisme, es considera un paradís fiscal o no, i això juga a la contra de la ciutadania i a favor dels propis bancs, no? Resseguir on estan realment els paradisos fiscals, la Unió Europea, Espanya, té unes llistes que són molt petites. Països absolutament integrants de la Unió Europea que juguen un paper fonamental amb tot aquest entramat que al final acaba en paradisos fiscals. Jo penso que d'alguna manera sí que hi ha un cert interès de certs països grans, països amb economies productives, no? De que els paradisos fiscals no siguin una xacra, no? Que és el que estan significant per a aquests països. No? Quan parlem d'impostos estem parlant de solidaritat, estem parlant de sostenir els recursos públics entre tots, la necessitat dels serveis públics, no? Però al final no ens enganyem, diguéssim, aquests bancs responen a una economia que és l'economia capitalista, que el que busca és el màxim benefici per l'accionista. Quina alternativa teniu per referir-vos a paradisos fiscals? Un cau fiscal, diguéssim, no? On s'amaguen els lladres, d'alguna manera, no? La idea d'aquesta, no? Sí, guarida o cau, que seria l'alternativa.